Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Connectem a la Casa Blanca en les últimes notícies. Aina, això és un no parar. Ara Trump ha alçat les sancions al petroli rus. Ja fa dies que vam dir que el que guanyava era Putin i s'està confirmant. 6 militars americans han mort al derribar a Iran un avió cisterna. Israel continua bombardejant a Iran. Ha mort un soldat francès, el primer europeu. Una última hora, era un rumor així en la Casa Blanca. Ara ja tenim la confirmació. Estats Units i Cuba estan en converses. Ho ha confirmat el govern cubà. Una dona en Xiva li pega foc al seu home mentre dormia. Espanya és el país del món que pren més pastilles per a dormir. Igual això serà perquè no ens veieu, preferiu veure sèries. Este diumenge se celebren eleccions en Castella i Lleó. Una última hora sobre una última hora, Estats Units enviarà tropes a l'estret d'Hormuz. Ha sigut detès un alt càrrec en Alacant, molt conegut d'Amazon. Brutal pallissa entre menors, i damunt han gravat la baralla i l'han pujat a les xarxes socials. El govern de Dinamarca ha demanat als seus habitants que sols gasten els cotxes quan siga necessari, per a no gastar tant de combustible. El govern no para de recaudar barbaritats de diners de la gasolina i de la inflació. El preu dels ous ha pujat en un any un 30%, i el que queda, avui s'han cremat les falles escolars en un dia esplèndid. Una última hora, la policia de la Quas acaba de detindre un home. Demà, durant tot el dia, es celebra una jornada per Palestina al castell de la Quas. A l'ara última hora, un home ha resultat ferit a altura del Parada. I ara, els esports. Última hora. Els grans premis de Doha i Bahrein de Fórmula 1 han quedat successos per la guerra. Dissabte, núvols, pluja i sol. Diumenge, vent i sol. Dilluns, molt de sol. Bona nit i dilluns més. Me'n vaig amb les meues amigues a veure la peli. Recordeu, és divendres 13. Adeu!